va pel matí i ja quedem aquí per parlar una mica. Però era una cosa molt de Sarrià. Bueno, Sarrià, Vallirana... De campanya, no? Sí, sempre l'últim diumenge. Sí. Llavors, la tradició era sortir d'aquí i anar amb caravana, amb banderes i tal, cap a Zona Franca, cap on anirem anar per allà, o a Sant Martí, però no sé si avui ja, no sé si, no crec que tant ni caravana. Però aviam, a partir de ahora, mi tesis será, yo garantizo la pluralidad del gobierno de izquierdas, ahora a partir de la garantía de la pluralidad, ahora a reforzar el pilar, ¿no? El pilar somos nosotros.